Dilluns passat va ser l'últim dia que es van celebrar judicis de tipus penal a Vic. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha decidit que, a partir d'aquest octubre, els judicis tinguin lloc al Bages, malgrat Osona representi el 40% dels casos degut a la precarietat de l'espai. Una comissió integrada per l'Ajuntament, el Col·legi d'Advocats i Justícia, han presentat una proposta al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per la reorganització de l'edifici Mare, optimitzant així els horaris i els espais. Fer una solució que pogués aplicar immediatament, i això s'ha trobat a base dels rendiments de l'ocupació de les sales de vistes que hi ha en els jutjats civils. La que està més utilitzada és un 33%, la que ho està menys és un 12%, i les altres dues estan entre el 12% i el 18%. O sigui que realment hi ha molts espais lliures, només es tracta de coordinar agendes dels 5 jutjats d'aquí i dels 3 penals i habilitar vistes. La idea és cobrir les sales les hores en què estan buides o reservar un dia sencer o un dia i mig per col·locar-hi els judicis de manera concentrada. Més que de bona voluntat és que el tribunal digui, el TSJ digui, va, endavant, i obligui, entre cometes, els jutges, els digui, jutges, s'han de fer les vistes, us heu de repartir el que teniu, us ho heu de repartir. Clar, potser algun jutge de Vic es pot sentir incòmode perquè ell vol assenyalar sempre el dilluns a les 10 del matí i potser tots els dilluns a les 10 del matí hi haurà un judici penal, haurà de passar les coses el dimarts. Res que no es pugui solucionar pel que fa a horaris en què estan lliures les sales. Vas moltes hores, puges a les escales del jutjat i no hi ha cap vista enlloc, hi ha les dues tres sales buides i la del 5, el jutjat 5 també. El degà del Col·legi d'Advocats de Vic, Joan Riera, reconeix que el principal problema amb Manresa és arribar-hi. Compartir els judicis penals i els civils en una única ciutat donava flexibilitat a l'hora de treballar. El problema és de comunicació amb Manresa. Aquí estem acostumats, molt ben acostumats, que si tens una vista penal i tens alguna altra declaració, saps que la vista penal la tens a una hora, doncs el jutjat et diu, bueno, doncs aquesta declaració o t'esperem o te l'avancem una mica, que per desplaçar-se a Manresa doncs només hi ha un autobús al matí i un altre a la tarda, i que serà un problema, sobretot, ja no tant pels imputats, inclús per les víctimes, que aquests tenen interès en anar-hi, sobretot les víctimes, perquè es faci justícia, que és el que volen, però el tema de testimonis, alguns pèrits, els policies també hi han d'anar, els Mossos també... Segons les previsions de Riera, les conseqüències d'aquesta nova situació és que tots aquests impediments provocaran l'anul·lació de moltes visites.